Al Perú, al Manco, 20 persones han mort i 8 més han resultat ferides en incendiar-se l'autobús en què viatjaven. El vehicle que cobria la ruta Lima a Chiclayo era l'estació d'autobusos a punt de partir quan el motor començà a cremar-se. Les flames s'escamparen ràpidament per tot i deixaren el vehicle totalment destruït. La majoria de les víctimes es trobaven a les escales que connecten els dos pisos. Es desconeixen les causes del foc.